una iniciativa, la veritat, prou sorprenent, perquè és innovadora, és engrescadora per als professors i per als alumnes, perquè ens ha dut a conèixer noves aplicacions i a establir també una relació amb els alumnes, pues un poc dins de lo que seria la modernitat, o entrar un poc en el seu món, el món de l'Instagram, el món de les xarxes socials, el món de tot el que són les aplicacions, i aleshores ens ha permès veure com hi ha coses que sí que els agraden, els il·lusionen i els posen un poc les piles per continuar treballant. I damunt, per aconseguir el seu objectiu, utilitzen el transport públic, no? Clar, estan utilitzant el transport públic, cosa que els ha agradat moltíssim, i més els nostres alumnes, que són alumnes de Torrent i que no saben encara moure's bé per la ciutat. Aleshores, clar, el fet d'intentar llegir el mapa, conèixer les línies, saber que poden arribar amb la MT a tots els llocs, els està agradant moltíssim, i sobretot agraïm molt la iniciativa de la MT de facilitar-los una targeta perquè puguem moure's per la ciutat. Ens pareix que és una gran ajuda i